Hola, soc la Lídia. Avui farem una pràctica on viatjarem a través dels guerrers. O sigui que agafa't un bloc, tinga-la a prop i comencem. Començarem a baix de tot de l'esterilla i començarem primer posant els peus a la terra. Els anem a posar estirant els dits dels peus, intentant col·locar dit a dit a la terra. Allarga'ls amunt i ves-los estirant dit a dit a la terra. I ves-te ja connectant amb el teu cos, connectant amb la teva respiració, amb les teves cames, comença a ficar-les fortes, enfortir ja els teus bessons, les teves cuixes, a portar ja l'abdomen endintre, a apretar el gluti. I et comences a preparar per la pràctica. Intenta agafar aire pel nas, treure'l pel nas, i vas movent els dits dels peus, els vas estirant, vas allargant. Anirem amb les espatlles, anirem endarrere, fent uns cercles, agafant aire quan anem a dalt, deixant anar al baixar. I ves movent els dits dels peus, ves movent les espatlles. A poc a poquet. Portant abdomen dintre, recorda't de no treure el cul en fora, sinó abdomen endintre, endarrere. Bé. I l'última. Deixes ara els dits ben col·locats a la terra i comences a moure el cap fent uns cercles. Però continuant, tenint les cames fortes, l'abdomen endintre, el gluti fort. Vas fent aquests petits cercles suaus. Intentem agafar aire quan anem per dalt, deixar-lo anar quan baixa el cap. Deixa'l ben penjat el cap quan baixes per baix. Fem l'última volta i farem un canvi. Quan estiguis a davant, canvis el sentit i vas cap a l'altra banda. Agafa aire, deixa anar. Bé. I quan arribis a baix, deixa el cap ben penjat, les espatlles, les relaxes. Ens agafarem per darrere, la mà agafarà munyaca esquerra, estiraràs el braç com si el volguessis tirar avall, com si volguessis arribar a tocar el terra, i anem a portar l'orella dreta a sobre de l'espatlla dreta. I relaxes aquí, les cervicals. Continua tirant d'aquesta muñeca cap avall. Tornarem a deixar el cap penjat, els braços es relaxen. I ara la mà esquerra agafa muñeca dreta. I estires en avall, portes l'orella esquerra cap a l'espatlla esquerra i relaxes. Vas estirant aquesta mà cap a la terra, allargues. I deixes un altre cop el cap penjat, deixes els braços, les espatlles. Obres una miqueta les cames, poses els peus ben col·locats a la terra. Entredecem els dits a darrere, agafarem aire obrint el pit. I al deixar anem a deixar que el cap caigui i que els braços pugin en l'aire, en amunt, com si volguessin anar a tocar la terra. I deixes el cap penjat. I vas fent força amb els braços per notar les espatlles. Respires. Vas baixant els braços a poc. Deixes que les mans caiguin. Quedes on estàs. Si no toques a la terra no passa res, simplement relaxa. Relaxa les espatlles. Respira. I anirem a caminar a poc amb les mans, posa'ls a la terra, si necessites flexionar, flexiona, i vas caminant, suau, fins a quedar-te a 4 recolzaments. I de 4 recolzaments farem gat-vaca, agafant aire mirarem endavant, allargant l'esquena, portant abdomen endintre. I al deixar anar farem una rodoneta, apretant amb les mans a la terra, fent una rodona amb l'esquena. Agafem aire, allargant. Al deixar anar al revés. Agafes aire, allargant. I al deixar anar al revés. Doncs aquí posem els dits dels peus a terra i agafarem aire i pujarem en amunt cap al triangle.
Si aquí t'has de moure, intenta moure els peus, que no siguin les mans estiguin fortes a la terra i t'allargues. Si veus que l'esquena no et queda llarga, que et quedes amb una rodoneta, flexiona els genolls i fas força amb les mans per allargar l'esquena. Anem a quedar-nos estirant la cama dreta, flexionant l'esquerra, allargarem. Intentes portar aquesta cama dreta al taló a la terra i continues amb els isquions al cel. I respires. Anirem a flexionar-nos com si anéssim a fer 4 recolzaments, però deixarem els genolls a uns centímetres del terra i ens quedarem apretant amb l'abdomen 3, 2, 1 i tornarem a pujar a poc a poquet. I l'altra cama, deixarem la cama esquerra estirada, la cama dreta flexionada i vés a portar aquesta cama esquerra al taló a la terra i respires aquí. Tornem a col·locar els genolls cap al terra, com a 4 recolzaments, però ens quedem uns centímetres del terra apretant amb l'abdomen 3, 2 i 1 i tornem a pujar amunt. Aquesta vegada hi ha isquions al cel, intentem allargar l'esquena, respirem. Ves portant els talons a la terra, ves allargant els braços i l'esquena. A poc a poc anirem a allargar la cama dreta en amunt, agafant aire. I al deixar anar portarem el genoll al terra. El peu de darrere està al terra, agafarem aire. I al deixar anar portarem el genoll com si el pugéssim en amunt, com si el volguéssim portar cap a l'abdomen. En amunt, 1, agafem aire, allarguem. I 2. Apretem abdomen, 3. Apretem amb les mans a la terra, 4. I 5, et quedes a dalt, 3, puja una miqueta més, 2, i 1, i allargues la cama dreta en amunt, agafant aire. I al deixar anar portarem aquest peu entremig de les mans. El col·loques entremig de les mans, el peu de darrere al terra, i vas pujant a poc, portant els braços al cel. Allargues bé la cama de darrere, el taló va endarrere. La cama de davant, el genoll està en línia. Allargues els braços, que és aquí, ves obrint, ves notant les ingles com s'obren. 3, 2, apreta l'abdomen. I 1. I a poc puges. Anirem a fer un primer guerrer. El peu de darrere el posarem una mica cap al costat, a 45 graus. El de davant no es mourà i anirem pujant. Primer guerrer, la cama de davant flexionada, darrere estirada. Pugem un altre cop els braços i anem portant l'abdomen en dintre. No ens quedem traient el cul, abdomen en dintre, gluti en dintre, allargues i et quedes aquí 3. Vigila amb les espatlles, 2 i 1. Allargarem la cama de davant, els braços al costat, agafes aire. I al deixar anar puges. Vas al primer guerrer. Agafes aire i 2. Agafes aire i 3. Agafes aire i 4. Respires aquí. Baixant els braços. Anirem a canviar el peu i el peu de darrere es posarà per fer el segon guerrer. Una bona passa. El taló més o menys està a la meitat del peu de darrere. Ves a buscar aquesta línia imaginària. A davant el genoll flexiona, darrere la cama s'estira. I ara la cadera mira endavant, allarguem els braços. La mirada a la mà dreta davant, ens quedem aquí 3. 2. Apreta abdomen i glutis. I 1. I agafem aire, estirem la cama, allarguem els braços i deixem anar. 1. Agafem aire. I 2. Et vas obrint. Agafes aire. I quan deixes anar com si t'estiressin dels braços. 3. Agafes aire. I 4. Et quedes aquí en aquest guerrer, portant l'abdomen en dintre, el gluti per 3. 2. I 1. Anem amb les mans al terra. Aquí, si necessites el bloc, l'agafes, el poses a davant. Anirem a portar la cama de darrere, a pujar-la, anirem a fer el tercer guerrer, l'últim. Posarem el peu mirant cap a la terra.
La cadera estarà tancada. Intentarem allargar-la en línia amb la teva cadera i col·locar-nos a davant per fer el tercer guerrer. Des d'aquí pots estar amb el bloc, apretant amb la cama a la terra, i si pots anar allargant els braços i et mantens el tercer guerrer per 3, 2 i 1. I tornes a baixar. El peu de darrere se'n va endarrere. Ves a portar el dret també a darrere. I des d'aquí anirem a fer una vinyassa. Genolls, pit, abdomen cap al terra. Agafes aire, cobra. I deixes anar pujant cap al triangle, portant primer de tot el glútin amunt, allargant l'esquena. Inspiració profunda. Anem amb la cama esquerra, agafem aire dalt. El deixarà, portem el genoll a terra. Col·loquem bé mans, el peu de darrere, agafarem aire i el deixarà, pujarem la cama amunt. 1. Agafes aire. 2. Nota l'abdomen com van amunt. Nota la força dels teus braços. 4. I l'última, 5. I des d'aquí puges en amunt, tornes a allargar la cama, agafant aire. I el deixant portem el peu entremig de les mans. Anem primer a col·locar el peu de darrere ben col·locat, el taló endarrere, a davant el genoll en línia. Vas pujant, els braços en amunt, apretant abdomen i glutis, et quedes aquí 3, 2 i 1. I anirem a fer el primer guerrer. El peu de darrere 45 graus. I vas pujant. Cama de davant flexionada, darrere estirada. Fes una bona passa. Si veiessis que el peu et queda massa endavant, és que has de fer una passa més endarrere. Col·loca't bé els 2 peus. La cadera mira endavant, cap a la cama flexionada. Pugem els braços amunt. Ens mantenim aquí respirant, amb l'abdomen en dintre per 3, 2 i 1. Allarguem la cama de davant, els braços al costat del cos. Agafem aire i deixem anar al primer guerrer. 1 i 2. Allarga't bé, com si t'estiréssim de la coroneta. 3 i 4. Des d'aquí anem a moure el peu de darrere. El de davant es queda tal com està i el de darrere fa una passeta una mica endarrere. El taló torna a anar a buscar la meitat del peu de darrere. La cadera apuntarà endavant. Flexionarem la cama de davant. Els braços en creu, mirarem cap a la mà esquerra. Ens quedarem aquí 3. Apretant abdomen, 2 i 1. I agafem aire i deixem anar. 1. I amb la sensació aquesta, que ens estiren els braços i ens allarguen, 2. Amb la sensació de tenir el core ben col·locat, ben fort, 3. I a l'última, 4. Respira aquí. Senta't en aquesta postura. Anirem cap al tercer guerrer. Si vols, agafa el bloc. Te col·loques, la cama de darrere anirà pujant, tornes a posar el peu mirant en avall, la cadera estarà tancada i primer allargues l'esquena. Si aquí ja n'hi ha prou, et quedes aquí. És perfecte, ja estàs al tercer guerrer. Si vols anar una mica més enllà, allargues els braços endavant, estires una cama endarrere i els braços endavant i et quedes aquí 3, 2 i 1. I tornes a baixar les mans al terra. Tornes endarrere, anirem a fer una altra vinyassa. Baixa genolls, pits abdomen cap al terra. Agafes aire, cobra. I deixes anar el triangle de Mukha. Estira't. Inspiració profunda. Mires entremig de les mans i fas un salt o un pas i t'assentes. Estirarem les 2 cames, col·locarem bé els isquions, anirem amb la cama dreta cap a nosaltres, l'agafarem, com qui agafa un entrepà, el genoll cap al pit, agafem aire i el deixant estirem la cama. 1. Agafes aire i deixes anar. Intentes allargar l'esquena. L'important és que l'esquena estigui ben llarga, no és tant estirar la cama, com anar a poc estirant-te el teu cos. A l'últim ens quedarem a dalt per 3, 2 i 1. Posem el peu sobre de l'altre, cap al costat,
Ens agafem amb el braç esquerre a la cama, ens girarem primer agafant aire, el deixant anar, anem a girar. L'altre peu l'estirat, que estigui en flex, dits cap al cel i ens quedem aquí 3. 2, torsiona't des de cintura. I 1, i tornem endavant. Anirem a canviar la cama, agafem l'esquerra, ens la tornem a agafar bé, el genoll cap al pit, agafem aire, deixem anar, estirem. 1, agafa aire i allarga bé, sobretot l'esquena. 2, si veus que et mantens a baix, queda't a baix, no estiris més. 3, també pots agafar-te el bloc. 4, et quedes aquí. 3, 2, 1, i portem el peu sobre de l'altre, cap al costat. Amb el braç dret ens abracem, l'esquerra darrere, i primer ens allarguem agafant aire i el deixant ens girem. Ens torsionem des de la cintura. Ens quedem 3. El peu de baix també està actiu. 2. 1. Tornem endavant i estirem les dues cames. Ens apoyem bé darrere i les movem una miqueta. Respirant. Des d'aquí agafem aire i estirem els braços, el deixant ens anem endavant, anem a caure. I ens anem endarrere a poc a poquet, com si ens fiquéssim crema a les cames, anem baixant i anem col·locant primer la part lumbar. A poc anem baixant, col·loca't bé dins de l'esterilla. Deixem les cames que caiguin, els braços al costat del cos, amb els palmells de les mans mirant en amunt, les espatlles ben col·locades i els ombros també, els omoplats ben col·locats a darrere. Deixes la barbeta una miqueta entrada per estirar cervicals i tanques els ulls. Ens quedarem uns segons en savàsana perquè el cos absorbeixi tota la pràctica. Per deixar uns segons el cos que s'afluixi. Afluixa les teves cames. Afluixa els teus braços. Afluixa la teva esquena. Deixa el teu cos a la terra. Centra't en la respiració. A poc comença a moure dits dels peus, els turmells, fas uns petits cercles, dits de les mans, munyeques. I comences a estirar-te, fer una mandra, un badall. Portem els genolls cap al pit, ens els abracem i fem uns balancins. Continuant amb els ulls tancats, anem sentint el cos i el anem despertant. Ens deixem caure cap a un costat i amb l'ajuda de les mans ens anem aixecant. I ens assentem un momentet. Isquions a la terra, esquena recta. Fem una inspiració profunda, agafant aire pel nas, traient-lo per la boca. I obrim a poc els ulls. Espero que us hagi anat bé. Aquest córrer entre els 3 guerrers que hagueu practicat, contents, amb calma, conscients. I ens veiem a la pròxima.